Carlos, tot fent el llit. Ara jo flipo amb aquell gat blau i trist. Ell paro d'enyorar-se perquè no ets aquí. La pluja m'ha portat records d'aquell estiu que vam passar junts en el teu pis. Que només fóssim amics, ens protegia de la llengua dels veïns. Perquè si eres a casa, em veia tan feliç, no ho entenia, però un fill és sempre un fill. Wow, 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 els cossos amics de la sorra. Wow, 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 ara no cal ser abraçats. Wow, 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 el de l'amic no se n'esborra. I va aparèixer envoltada de misteri. En el primer moment tot va semblar normal. Borratxera, descontrol, mais i rialles. L'endemà jo ho endreçaca i ella amb ella se'n va anar. Però ara aquell núvol lentament ja ha passat. Ja no plou i el cel gris sembla que s'ha escampat. I un gran amor. Benvinguts a la primera revetlla de Sant Jordi de la història dels països catalans, àdhuc de la història de la humanitat. Es feien revetlles de Sant Jaume, es feien revetlles de Sant Pere, es feien revetlles de Sant Joan, poder la més famosa, la Diada Nacional dels Països Catalans, però a partir d'ara aquesta gran iniciativa, que haurien de donar el Premi Nobel de les Idees al que ha tingut doncs, aquesta fantàstica idea, val la redundància, de fer una revetlla la vigília de Sant Jordi, un dels dies més macos de l'any, que ja estem exportant. Sabeu que l'economia catalana s'aguanta per l'exportació. Una de les coses que exportem també són aquestes grans idees com Sant Jordi, regalar una rosa i comprar un llibre i sobretot llegir-lo. Va molt bé llegir llibre, eh? A mi m'ha anat molt bé. Bé, doncs una vegada dit això, gràcies a la gent que ens ha llogat per ser aquí a la primera revetlla de Sant Jordi Mundial. Estem molt contents, esperem que això vagi quallant a la societat i que se'n facin a tot arreu, totes les biblioteques del món mundial, perquè convé molt que la gent llegeixi. Bé, després d'aquest petit sermó ens presentaríem. Nosaltres som un grup que ens diem Refugi i que el que fem és recuperar, bàsicament, com heu pogut veure amb aquesta primera cançó, l'ampli i fantàstic repertori dels grans artistes de la cançó catalana. Creiem que a vegades algunes de les peces d'aquest període estan injustament oblidades i també creiem que en aquella època es feien grans, grans cançons, que els músics d'aquí, els artistes d'aquí, estaven a l'alçada del que s'estava fent arreu d'Europa, al món anglosaxó, arreu de tot el món. I a vegades la cançó catalana s'ha identificat com a, únicament com ho diria, com s'ha estigmatitzat com a cançó protesta, no? Com una cosa que ens va ajudar vaja, els últims dies del franquisme i els primers anys de la transició, però darrere les lluites polítiques hi havia grans, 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 grans cançons com aquesta que farem ara. Jo tinc un silenci antic i molt llarg de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen. Mentre homes i dones estan treballant els petits tallers a casa o al camp. Jo vinc d'un silenci que no resigna, d'on comença l'orgue i acaba el secat d'esforç.
perd identitat, jo vinc un silenci que no resigna. D'on comença l'horta i acaba el secà, l'esforç i l'ocenya perquè tot va nou. Qui perd els orígens perd identitat. Antic i molt llarg, de gent sense místics, migrants capitans, que viuen i moren a l'anonimat, que en frases solemnes no hi han cregut mai. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant, jo vinc d'un silenci que rompa la gent, i exigeix les coses que li han negat. Ja vinc d'un silenci en fi i moda, ja vinc d'un silenci que no ha resignat, ja vinc d'un silenci que la gent rompa, ja vinc d'una lluita que som constant, ja vinc d'un silenci en fi i moda, ja vinc d'un silenci que no ha resignat, ja vinc d'un silenci que la gent rompa, jo vinc d'una lluita